Amb mostres d'haver patit actes de vandalisme ha començat el dia el mirador de l'Illa Grossa, a Eivissa. La policia local de Vila ha acudit fins al lloc dels fets per a comprovar que tant la tanca com la senyalització havien estat arrencades. Com es pot veure, ja al migdia n'hi ha instal·lada una cadena per a tornar a tancar el pas als vehicles. El cos policial ha comunicat a través de les seves xarxes socials que s'està fent una investigació per a identificar els responsables. Aquesta investigació està centrada de moment en recollir testimonis dels veïns i visualitzar les gravacions properes al lloc dels fets. La policia, a més, ha assenyalat que l'autor o els autors seran degudament sancionats. En la nit hi ha molts cotxes aquí. Dorme, tiene camping, mucha basura. Para mañanas y nosotros necesita tirar toda la basura fuera. Ahora es son aquí dos, tres, cuatro días aquí.